És meravellós, tio. Sí? Un experienzón. Mira, És si que jo vols- soc del Maresme, i al Maresme no tenim muntanyes, saps? Però podrem amb ell. Que cagadeta, saps? Però ho farem. Vale, doncs anem. Ja podem. molt ràpid, però... Ja podem escalar ja. Au, adéu. No, perquè... Has vist què, Ado? Mira. I aquest manís com tinc trencant i aquest escardat. Doncs hauries d'obrir el camí tu, no? No, perquè la deixo que s'entreni. Una mica de magnesi, de ara... Ara, sí. Mira, jo ja ho tenim. És això el que voleu. Sang i fetge. Exacte. Ja ho he fet. Qui li fa mal? Tu allà. Pujat fins allà. Què dic? Però jo us vull veure. I per què puges tant? El Fitzgerald... Oh! Molt important. Personal. Ai, perdó. Especial, no? Personal. Sí? No sé, no és el que estic dient.